Les botigues de petards esperen que les vendes s'animin aquesta setmana després d'uns dies de pluja i temps inestable. La crisi ha fet baixar les vendes a la meitat i ara el consumidor és més curós a l'hora d'escollir quins petards s'emporta. Els de so, com els trons i les piules, són els que tenen més èxit entre els joves. Però els coets, les fonts i les bengales són encara els més demandats. Aquí a Catalunya, bàsicament, color. Menys el, més aviat la part més jove, tro, això sempre, no canviarà, però el color. Sí, carcasses de palmeres, coets amb color, tot el de color és el que tira més. Abans hi havia més gent, més adults, que anava a comprar petards grossos per passar-s'ho bé, i ara mateix és més carrer pels nens, perquè ens entretinguin, compres grans de bateria, etc. Està una mica parada, perquè són coses que són més cares, però perquè són més importants, però la gent s'estima més estar més estona tirant petards que no una cosa molt espectacular. Els lots econòmics anticrisi han proliferat els darrers anys. Internet és, en aquest sentit, un nou espai on el consumidor pot trobar ofertes d'aquest tipus. Tot i així, el que s'acosta a la caseta no acostuma a deixar anar menys de 30 o 40 euros. Yo, pues para mis nietos pequeñitos, paz que hay de niños pequeños para 5 años, ya está. No compro nada más. Petardos, bombetas, fuentes, bengalas, cohetes, un poco de todo, para los críos. Unos 49 euros me ha costado todo esto. Está bien, para dos críos está muy bien. A Terrassa hi ha autoritzats 17 punts de venda de petards que estaran oberts tots els dies fins al dia 23 al vespre. Com sempre, no cal dir-ho, cal precaució a l'hora de manipular els petards i, sobretot, molta prudència. Primeres compres i sobretot moltes comandes. La venda de coques per celebrar la revetlla de Sant Joan s'avança i s'esglaona. La festivitat cau al final d'un cap de setmana llarg i els consumidors previsors les encarreguen o les adquireixen si tenen pensat marxar. La gent va molt escalonada perquè tenim encàrrecs per divendres, dissabte, diumenge i dilluns. No és només d'un dia sol. El Gremi de Pastisseria de Barcelona preveu vendre a la província al voltant de 900.000 coques, 1.600.000 a tot Catalunya. Són les mateixes xifres que en campanyes anteriors. El que sí s'ha notat d'ençà de l'esclat de la crisi és que les peces són cada vegada més petites per compensar i complir les expectatives dels paladars més exigents i amb més varietat. La típica de Sant Joan és la de fruita, que és la de pasta de brioix amb pinyons i fruita. Després aquesta mateixa la fan farcida, també la demanen la gent, de nata o de crema, la de crema cremada agrada molt, de trufa també en demanen, de cabell d'àngel, la de llardons de pasta de full i la de brioix de llardons també. Volem fer una que és farcida de pasta de brioix amb fruita i posar-la amb xocolata, o també de pasta de full i farcida de cabell d'àngel o de crema. Els preus també es mantenen des de fa uns anys. La coca farcida va a 28 euros al quilo. El gremi calcula que una família de 4 persones es gastarà entre 16 i 35 euros aproximadament. Els pastissers confien en l'arrelament de la revetlla i esperen que no falti la coca, acompanyada d'una copa de cava a cap reunió familiar o d'amics la nit del 23 de juny. Protocolàriament a la Zarzuela, Joan Carles I ha imposat el seu fill al capità general de les Forces Armades. Amb aquest gest, que significa el relleu com a cap de l'exèrcit, el rei Felip VI començava el recorregut pels carrers de Madrid fins al Congrés dels Diputats, on s'ha fet la cerimònia de proclamació. Juro desempeñar fielmente mis funciones, guardar y hacer guardar la Constitución y las leyes y respetar los derechos de los ciudadanos y de las comunidades autónomas. En cumplimiento de la Constitución, queda proclamado rey de España, don Felipe de Borbón y Grecia, que reinará con el nombre de Felipe VI. ¡Viva el rey! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! El president de la Generalitat, Artur Mas, no l'ha aplaudit quan ha acabat el Parlament i el nou rei tampoc ha fet part del discurs en català com s'esperava. Felip VI ha citat Salvador Espriu i les paraules que s'especulava que faria en català finalment s'han quedat amb les de comiat. Moltes gràcies. Un agraïment que ha repetit també en basc i en gallec. Després de la recepció s'ha pogut veure el nou monarca en una conversa breu però distesa amb el president català. A l'acte de proclamació no hi han estat presents ni el rei Joan Carles I ni la infanta Cristina.
Prop de 200 persones s'han concentrat aquest dimecres al vespre al Raval de Montserrat, convocats per la Comissió 14 d'abril, per rebutjar la monarquia i reivindicar la celebració d'un referèndum per decidir el model d'estat. Coincidint amb la coronació de Felip VI aquest dijous, Terrassa, com d'altres ciutats, se suma als actes per denunciar el caràcter obsolet i arcaic de la monarquia. La Comissió 14 d'abril, formada per l'Associació Terrassa per la Tercera República, entitats, partits polítics i sindicats d'esquerra, mantindran reivindicant els valors republicans, tot i l'intent de l'Estat de tancar el debat ciutadà. I el que veiem cada cop més clar és que hi ha un suport creixent, majoritari, d'aquest sentiment republicà. Hi ha qui ho veu com una república federal espanyola, una república confederal espanyola, hi ha altres que ho veuen com una república catalana, però la república cada cop és un factor que anima més gent, i estem segurs que ho continuarem fent en concentracions com aquesta, en debats, en tot tipus d'actes més culturals, més polítics, i això ho continuarem fent. La Comissió 14 d'abril denuncia la crisi econòmica, social, nacional i democràtica que pateix l'Estat i defensa els valors republicans, el dret a l'autodeterminació dels pobles i la celebració d'un referèndum per decidir entre monarquia o república. També s'oposen a la llei orgànica de successió recentment aprovada i fan una crida a participar de les iniciatives populars per mantenir viu el debat i aprofundir la democràcia. Els concentrats han anat en manifestació pel centre de la ciutat per tornar al Raval. Sabadell, Girona, Sant Cugat, Sitges, Granollers, fins a 13 poblacions catalanes han formalitzat ja la seva aposta per les cooperatives i ho han fet adherir-se al programa Municipi Cooperatiu impulsat per la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Terrassa se suma a aquest programa de foment de les cooperatives el proper dia 26. S'aprovarà el ple de juny i s'assignarà l'adhesió immediatament després de la finalització de la sessió. Tots els ajuntaments signataris compten amb la imatge que identifica la seva pertinença al programa. Entre els objectius figuren promoure la cultura empresarial cooperativa, generar ocupació estable i activitat econòmica i formar i orientar a persones emprenedores. La Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya és una organització empresarial que agrupa, representa i lidera les més de 3.000 cooperatives catalanes. Entre els seus objectius estratègics està el de col·laborar amb les administracions locals, agents i entitats dels diferents municipis. En un context en què les ajudes públiques es redueixen cada cop més, les fundacions necessiten trobar noves vies de finançament que garanteixin la seva continuïtat i els permetin treballar en nous projectes. A més, aquestes entitats es mouen en un entorn de complexitat legislativa que exigeix als patrons disposar de les eines de direcció adequades. El bufet d'advocats Palau Rius ha organitzat aquest dijous un fòrum per aclarir aquests dubtes i explicar què recull sobre aquest tema la legislació actual. Per recollir la inquietud de moltes persones que participen en els patronats de les fundacions, que realment troben a mancar aquests foros que els expliquin realment quines són les seves tasques, quines són les seves responsabilitats com a membres d'aquests patronats, perquè es troben en un entorn diferent del que pot ser l'entorn mercantil en el que habitualment es mouen. No? L'acte ha comptat amb la participació de l'exdirectora de la Fundació de la Marató, Carme Basté, que ha destacat que una de les assignatures pendents que tenen les fundacions i les entitats sense ànim de lucre en general és el rendir comptes. Hi ha una mica de dèficit amb la comunicació de no sols de què fem, sinó de com ho hem fet i dels diners que les empreses o els particulars s'han donat, amb què s'han gastat. Finalment, els participants han conclòs que una gestió econòmica efectiva, una bona estratègia de comunicació i una direcció que treballi amb rigor i transparència són els factors clau per al futur de les fundacions. Guillem Ramon és el primer fitxatge del Terrassa Futbol Club. El lateral dret, de 22 anys, procedent de l'Europa, ocuparà la vacant que deixa Oriol Dot, que precisament ha marxat a l'equip gracienc. El club agarenc ha fet oficial aquest dijous el seu fitxatge, hores després que anunciés que Àlex Gallard deixa el club. Tot i que ja fa setmanes que el davanter agarenc va comunicar la intenció de fitxar pel Cornellà,
Aquest dimecres, el jugador ha rescindit el contracte que lligava per una temporada més. L'equip del Baix Llobregat, l'únic català que ha aconseguit l'ascens a la segona divisió B, ja ha anunciat la seva incorporació. Podria seguir els mateixos passos el defensa Sergi Pérez, que té una oferta del Badalona. El jugador ha de donar una resposta immediata. El club també espera un posicionament de Jaime i Pedro García, amb qui compten per la següent temporada. Sergio Montero, secretari tècnic del Terrassa, ha assenyalat a Canal Terrassa Vallès que la reunió mantinguda aquest dimecres amb David Batanero ha estat positiva i que no hi haurà problemes per solucionar les diferències econòmiques que hi havia entre club i jugador. El migcampista té un any més de contracte, així com el davanter Carles Montoro, que té la voluntat de quedar-se. El defensa Pere Sagarra i el davanter Isaac Maldonado també signaran en breu. Un altre nom que sona per reforçar la defensa garenca és David López, que en el segon tram de la temporada ha jugat al Cerdanyola. Els davanters Diego Fernández de l'Europa, Nacho del Moral de l'Aro de segona divisió B i Toni Rodríguez del Torrevieja de tercera també estan a l'agenda del club. Terrassa tindrà el 18 de juliol la seva primera cursa popular nocturna. La ciutat acollirà la segona prova del circuit Night Running Series, un nou concepte que va molt més enllà de l'espectacle esportiu. Aquest dimecres s'ha fet la presentació d'aquest esdeveniment, que espera reunir entre 1.000 i 1.300 atletes, organitzat per l'empresa Running Solutions i que ha comptat amb la presència de l'atleta Maria Vasco i de l'agarenc Jaume Leiva, director de la carrera. La cursa inclou una prova infantil i dues d'adult de 5 i 10 quilòmetres. La sortida a les 10 de la nit i l'arribada seran a la plaça de Can Roca, en un recorregut que transcorrerà per la Rambla de Francesc Macià, l'Avinguda de Béjar i els carrers de la zona olímpica. Un circuit a l'abast de tots els públics i ideal per fer marca. Crec que és de les zones més ràpides que hi ha a Terrassa, perquè és difícil trobar un circuit tan pla. Jo crec que es faran molt bones marques. Potser jo m'atreviria a dir que serà el millor temps en circuit urbà d'aquí a Terrassa. L'exmarxadora Maria Vasco, l'única atleta espanyola que ha estat medallista olímpica i guanyadora de la cursa a Vigo, avala la prova. Mi experiencia en Vigo la verdad es que fue alucinante, fue súper bonita. Yo nunca había corrido de noche y la verdad es que fue bonito. Es cierto que fue una cursa dura porque Vigo no, creo que no tiene nada llano y fueron también dos vueltas como va a ser a lo mejor como es aquí en Terrassa. Sé que aquí en Terrassa va a ser duro. A lo mejor volver a subir a ese podium. Me voy a esforzar al máximo, está clarísimo. Vasco encapçala un cartell de luxe amb Mohamed Ben Barca, Omar Oxfi, Marc Roig, Txell Calduc, Wafa Amani i Mireia Sosa. També hi haurà dos corredors paralímpics, José Castilla i Dani Nefria, i tres triatletes de prestigi internacional, Marcel Zamora, Miquel Branchard i Albert Parreño. La Night Running Series comptarà amb cursa de cambrers, activitats de zumba, un concert de rock i taller de castells, entre altres sorpreses. L'objectiu és promoure la cultura i el turisme de la zona, ja que el sector de l'hostaleria, tant bars, restaurants com hotels, seran els més beneficiats. Benito Sports és el patrocinador oficial, tot i que a prop d'una vintena d'establiments hi col·laboren. Després de l'èxit de la primera edició amb gairebé 1.400 participants, la segona edició de la cursa Moonrace, organitzada pel CAR, ja escalfa motors amb la presentació. La Moonrace més solidària arriba el 10 de juliol i un euro de cada inscripció es destinarà a la delegació de Sant Cugat de l'Associació Catalana per al Parkinson. El secretari general de l'Esport, Ivan Tibau, l'alcaldessa Mercè Conesa i el president de l'Associació Catalana per al Parkinson de Sant Cugat, Esteve Sala, han presidit la presentació. La cursa, amb un recorregut de 7,5 km, tindrà com a punt de sortida i arribada al CAR. És una cursa molt agradable, feta en un moment molt important de l'estiu, en el mes de juliol, que és una època molt agradable per poder córrer de nit, i amb la lluna plena al costat certament hi ha molts ingredients que fan que la cursa sigui molt atractiva, que sigui diferent d'una cursa normal. L'organització espera arribar als 2.000 participants i les inscripcions, amb un cost de 16 euros, ja estan obertes al web car.edu. La nostra ciutat ja és una ciutat que té diverses curses tradicionals i consolidades, i doncs, continuar amb l'aposta de la Moonrace i donar-li aquest caire solidari per nosaltres ha sigut molt ben valorat i molt important. La cursa finalitzarà amb la tradicional botifarrada i l'entrega de premis als guanyadors. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen des d'aquest divendres i fins diumenge el Campionat de Catalunya Infantil d'Estiu de Natació,
una competició que plegarà 572 nedadors procedents de 71 clubs diferents. Aquest dimecres s'ha fet la presentació. El Natació Terrassa presenta un total de 26 nedadors entre nois i noies, és a dir, tot el seu equip infantil, una generació talentosa i que promet de cara al futur. S'han classificat tot l'equip sencer, vull dir, segurament és de les poques vegades que es classifica tot un equip, vull dir, ningú es queda sense competir. I bueno, ja de ben segur que hi hauran moltes medalles i esperem, bueno, que puguin ser els futurs nedadors absoluts del club. El Natació ja té experiència en l'organització de campionats absoluts i de categories inferiors. Des del Club Agarenc es fa una crida a veure les promeses de la natació catalana i espanyola. És la nostra voluntat poder oferir competicions de nivell i de qualitat, i això ho anem fent, i aquest, encara que és una categoria infantil, ja és una categoria amb la que es pot veure els nedadors, les seves qualitats i el seu futur. Una bona festa de la natació que val la pena gaudir d'ella. El campionat es desenvoluparà en sessions de matí i tarda pel sistema d'eliminatòries i finals A i B en les proves de 50, 100 i 200 metres i pel format de contrarrellotge en les de 400, 800 i 1.500 metres.